Aferrada al seu telèfon mòbil, Carme Riera no aturava de rebre felicitacions per la seva gesta. L'escriptora mallorquina s'alça amb el Premi Nacional de les Lletres 2015, un guardó que concedeix el Ministeri d'Educació, Cultura i Esport i que distingeix el conjunt d'una obra literària en qualsevol de les llengües d'Espanya. Un premi dotat amb 40.000 euros. El jurat premia Riera per l'altíssima qualitat de la seva obra en català i castellà, en la qual, diu, es combina la creació literària amb la investigació i divulgació, una obra polifacètica de repercussió universal. L'escriptora rebia la notícia amb molta il·lusió. Doncs estic molt contenta, molt emocionada, molt agraïda al jurat i crec que per tots nosaltres, que és un premi que va tenir també el Pere Gimferrer, el Vázquez Montalbán, vull dir que portar-lo a Catalunya em sembla perfecte. Riera va néixer a Palma el 1948. És doctora en Filologia Hispànica i catedràtica de Literatura Espanyola a la Universitat Autònoma de Barcelona. Va ser elegida l'abril del 2012 membre de la Reial Acadèmia de la Llengua, també és membre de la Reial Acadèmia de Bones Lletres. Ha escrit en castellà bona part dels seus assajos i en català la seva obra narrativa. En una entrevista concedida a IB3 Notícies, Riera confessa sentir-se còmode en les dues llengües. Depèn del que escrigui, és a dir, el nostre mallorquí, la variant del català que emprem a les Illes o que emprem a Mallorca, és una llengua molt musical i moltes vegades pels aspectes lírics va realment molt bé. Carme Riera va iniciar la carrera literària el 1975 amb l'obra Te deixa mo, la mà com a penyora. Ha rebut nombrosos premis per les seves obres, entre d'altres el Ramon Llull per Joc de miralls o el Premi Nacional de Narrativa per Dins el darrer blau.